Hi ha plats que el simple fet de cuinar-los ja ens fan pensar en festa, en vacances. I avui serà un d'aquests. L'ingredient principal és l'arròs, si a més l'acompanyes de costella. Mira, porto aquest drap de cotó net i aquí dins us ensenyo què és el que hi tinc. He deixat tota la nit, 12 hores, una costella amb cava i clau i boletes de mostassa i una mica de colatura d'anxova, que si no podríeu posar-hi sal i ja està. Després, això el que ens fa, a part de l'osmós i de més coses, la gràcia és que amb l'escumós, amb el vi escumós, la carn ens queda molt més tendra. Aquest carbònic fa que quedi molt melós, molt tendre. Una passada. Llavors, si ja tenim costella, que costella és guanyador, tenim un arròs, que és allò, si a sobre fem aquesta marinada i tot el que hem de fer és pensar-hi la nit abans, doncs fantàstic. Què passaria si féssim la marinada, per exemple, i l'endemà tot això de la festa no es pot fer pel que sigui, i no pots fer aquell arròs? Doncs hauríem de fer això que estic fent ara, que seria eixugar-la bé, deixar-la ben eixuta, després posar-la a dins d'un recipient, d'un tàper, un rajolinet d'oli i la guardem a la nevera. Així se'ns conservaria. Però com que ja l'hem manipulat, es faria malbé abans que si no li haguéssim fet res. És a dir, que no cal que després ho féssim aquell dia mateix, però l'endemà sí que ja l'hauríem de fer. I molt important, moltes vegades em pregunteu, ai, i d'això què em fas, d'aquest escumós i saps? Es llença? Sí. Que aquí ha dessagnat, s'ha netejat, o sigui, això no... Aquí tinc la paella al foc, posem ben fort i aixugo bé. Tot això ja és ben sec, aquest drap per rentar. Pebrem bé. Estic fent servir aquesta paella de ferro, que ens anirà molt bé, té suficient amplitud, i farem un arròs ben sec i ens quedarà tot molt ben repartit, però s'haurà de vigilar que no se'ns cremi. D'anar jugant. I l'enrossirem. I és tan bonic, això d'enrossir costella. Les olors, la música... Mentre se'ns escalfa, netejo. I us ensenyo d'altres amics que tindrà aquest arròs. Ja sabeu que els arrossos engloben a molts amics. I tinc mongeta tendra, perona, que és neta, i he tret la part aquesta més pelluda, però el culet aquest jo no l'hi trec, perquè m'agrada com queda. Tot i això, també la farem d'una manera que ens quedi un cruixer. I serà... mira, ja fumeja. Serà el punt herbaci de l'arròs. Costella... I després aquí tinc un bulb de fonoll, és petit, i a mi m'agrada molt perquè ens refresca, té aquest... Va, és el fonoll. I el fonoll, això... T'agrada o no t'agrada, oi? I el tallaré com si fos una ceba juliana, per entendre'ns. Perquè no se'ns cremi. S'ha d'anar deixant tota la substància
aquí dins. És veritat que hi posarem brou i el brou serà molt, molt potent, però tot el que hi puguem afegir de substància a la paella no hi fa pas nota. Jo prefereixo vigilar i controlar la sal que el sabor, perquè amb un arròs, sobretot quan els brous són de peix, si ens passem amb la sal, és a dir, queda allò potent que dius, el tastes i fas un tast, una cullerada, i et sembla que està bé. Si te l'has d'acabar tot, després et té tota la tarda, saps? Anava ben aigua. Així. Mira, com l'he tallat de finet. No l'he posat pas tot, però l'he tallat així, que ens quedés ben fi i a ploma, que és divertit. La mongeta l'he tallat d'aquesta mida. I la costella ja ha fet pràcticament tota la feina. He hagut d'anar jugant amb el foc, però ja tenim tots els sucres aquí enganxats. Ja la puc retirar. Tot el greix que he deixat anar no se'ns ha cremat. Això és important. Veus? Això sol? Tu mires així, això sol. I tires una mica del fonoll i fas una maionesa d'alguna cosa amb llima i birranci i cap dins. Que encara no li hem posat, però li posarem el birranci. Ara aquí he baixat el foc i afegim la mongeta. I el fonoll. Començo a escalfar aquí, que tinc un brou de porc. Haurà d'estar ben calent. La gràcia de l'arròs, ja el veureu, eh? Hi ha coses que hem de tenir clares. Així, puso una mica. I una d'elles són les temperatures. No podem abatre la temperatura de l'arròs i l'arròs sempre ha d'arribar a la paella molt fort, amb molta potència. A partir d'aquí hem d'anar graduant. Si ho fem bé, en molt pocs minuts tenim un arròs fantàstic fet. Una vegada ja ens comença a pujar la intensitat, aquesta mongeta, ja la tindríem. I aquí tinc aquesta ceba ben rossa, que ja ha treballat molt. L'hem ofegat bé i l'hem sofregit encara millor. Ara sí que pujo una miqueta al foc, perquè anirem a recuperar tots els sucs. Els sucs, no, els sucres, amb el ranci. I un rajolinet petit. Ara deixar que s'evapori l'alcohol i ja ho tindrem. Això s'asseca. Mireu, i us ensenyo què hi posarem després. Agafo un fil i una mica de marduix que tinc aquí i romaní. Molt poquet. Romaní, que el romaní és molt potent. I el porc és una carn dolça. El marduix és una mena de d'orenga. Això passa una mica com el julivert i el coriandre. Hi ha gent que el julivert sí que li agrada, però el coriandre no, perquè li noten un punt de sabor. Doncs això seria un tipus de d'orenga que té un punt més, per dir-ho d'alguna manera, més sabonós. No tant com el coriandre. Vull dir, és que el coriandre hi ha gent que li té molta mania. No els hi agrada gens. Té gust de sabó, té gust de sabó. Això no tant, però sí una mica més. És a dir, el marduix no cau tan malament com el coriandre, però a mi m'agrada molt. Tots dos, eh? El coriandre també. I en faré un boquet
perquè després, un cop haguem parlat l'arròs, hi afegiré. Ens deixarà anar tot el seu sabor, però no ens hi trobarem fullaraca després quan mengem. Vinga. Torno. I ara sí que l'alcohol el tenim evaporat i necessitem 380 grams d'arròs. El tipus d'arròs que farem servir és una varietat que es diu bomba. És petit, és rodó, absorbeix molt bé tots els sucs. I, a més, no cal que sigui que tinguis nivell cunyat, saps?, per fer arròs, perquè és difícil que ens quedi esclatat. Bueno, el cunyat t'ho esclata tot. Al fer-li el perlat, això ens assegura que ens quedi més sol, no l'hem de cremar. Si ens quedem més sol, no, que el midó, diguéssim, no faci aquella pastarada. I llavors, quan hi poso el suc que hi posem és un suc de porc que hem fet... ja l'heu vist, em sembla. Si no, podeu mirar en el web del programa, ja ho veieu, com fem els brous. Aquest és el de porc. Llavors ja té molta gelatina. El que ens interessa és que ens quedi aquella capa de gelatina fantàstica i lluent i no que ens quedi tèrbol. Si ens deixa anar massa el midó, aquest midó acaba fent que ens quedi tèrbol i això no ho volem amb un arròs. I ara necessitem temperatura, que és allò que us deia. El primer cop sempre ha de ser molt fort. Ara sí. Un poquet, punta de pebre i punta de sal. Després, si cal, tastem i en posem més. Mira. Si cal, després hi anem tirant més suc i, després, molt important, si us heu fixat, he agafat aquest farcellet que he fet d'herbes i no l'he posat fins que no havia parlat l'arròs. Al parlar l'arròs, l'aniria xafant. Llavors, per què fem un farcell? Perquè no ens quedi tota la fullaraca escampada per l'arròs i que no trobis que has de treure un bri de marduix. Oh, l'aroma del marduix. Començarem amb el foc molt, molt fort. Acabo una mica més. Sí, clar, anirem afegint més líquid, perquè això del líquid moltes vegades depèn de com ho fem, de com funciona el nostre foc, etc etc. I en 12 minuts això pràcticament és fet. Però ja hem de posar la costella. Pràcticament és fet, però amb costella. Vinga. Recordeu que ara la costella ens ha de quedar ben cuita. Aquí, com que tot el foc, que això a casa també us passarà, se'ns concentra al mig, haurem de bellugar. I aquest seria un dels grans preceptes de quan un fa arròs, que diuen, ja no el toquis més. Es pot tocar, no passa res. Es quedi tot ben integrat i que vagi fent. Veieu, ara el foc està més tranquil. L'he baixat a la meitat, just a partir del moment... Què et diré? Que ens estan faltant un parell de minuts per la cocció, és a dir, d'aquests 12 minuts. Ara jo, mira, com ho faré, això? Aquí. El trec d'aquí. El tapem i el deixaré 2 minuts que reposi. He reposat. El drap sec
fa que agafi més humitat i llavors ens queda un arròs molt més sec. Tinc aquí un plat i una llima. Aquesta llima és neta. I n'hi posarem una mica. Veus que bé? Anem a agafar socarraet. Aquí. Oh. Una mica de socarraet. Fixa't, eh? Una mica del mig. Una mica més de fonoll. I ara, costella, que ens ha d'haver quedat ben, ben tendre, agafaré aquesta. Uf! Una enxadeta, mira, mira, mira. Aquí. I una altra talleta aquí. Ja tinc el tast. M'enduc això. I podrem tastar aquest arròs. Fixa't, eh? Mira, mira això, aquesta part sucarrada. Agafo una mica de tot. Brutal.